És habitual veure pels carrers de Girona rodatges de sèries, pel·lícules o anuncis aquests dies, però la ciutat ha acollit un rodatge diferent i molt especial. Es tracta de la finestra d'un projecte de l'AIS Ajuda, que està gravant visites virtuals arreu del territori per a les persones de risc que estan confinades des de l'inici de la pandèmia. AIS Ajuda és una associació sense ànim de lucre que ofereix suport i lleure per a les persones amb diversitat funcional. Aquesta entitat feia una sortida al mes o almenys això era la seva normalitat abans de la pandèmia. Donada la situació de la pandèmia, tot aquest col·lectiu és d'alt risc, per tant, estan confinades des del mes de març. Com que ells no poden sortir, tot l'equip va impulsar aquest projecte que consisteix en gravar sortides i comarques de Catalunya i adaptem totes aquestes sortides habituals que ells feien, els hi portem i els hi retransmetem des d'unes trobades virtuals. Inicialment aquestes visites eren pels seus usuaris, però durant els últims mesos s'hi han sumat al projecte altres col·lectius que també estan confinats, com persones que viuen a pisos tutelats o que estan temporalment hospitalitzades. La protagonista de tots els vídeos és l'Arlet, que amb 5 anys està viatjant arreu de Catalunya per descobrir cada racó del territori. A cada capítol sempre està acompanyada per voluntaris de l'entitat i gent de la zona, i també de la Roda. És una cadira de rodes que sempre ens acompanya, que és un símbol d'AIS. És com si els usuaris ja estiguessin aquí, que almenys puguem fer alguna cosa per ells, perquè si no tots els dies estarien avorrits. Ara la finestra arriba a Girona. En aquest capítol coneixeran part del barri vell, però també aniran al Pla de l'Estany a descobrir la història del drac de Banyoles i les coves de les Estunes. Per ara ja s'han emès els capítols del Delta de l'Ebre o la Vall d'Aran, que han tingut molt bona rebuda. Doncs la veritat és que és molt maco perquè seguim donant-los estímuls i a la vegada la socialització, que és un pèl freda a vegades fer-ho online, però com que el capítol sencer s'emet en diferents càpsules, el que fem és, amb connexions en directe, fem interaccions amb ells, no? El capítol de les comarques gironines s'estrenarà per Setmana Santa. Totes les sortides anteriors ja es poden recuperar de forma gratuïta al canal de YouTube de l'AIS Ajuda.